Però mireu, jo crec que en aquestes eleccions hi ha una por extra. I la por extra és no només que vingui Convergència i Unió, sinó que de la maneta de Convergència i Unió s'acabi colant el Partit Popular. Sí, aquest Partit Popular de la senyora Sánchez Camacho, aquesta dreta tan extrema, aquesta dreta que per agafar 4 vots és capaç de tot, també ha de fer un discurs xenòfob i racista. De fet, el Partit Popular ho ha decidit. Camp de proves, primer a Badalona i després a Catalunya. Sembrar l'odi. I si després l'odi acaba creant el conflicte, no passa res. Aquesta és la seva recepta. I mireu que n'estic una mica tip d'aquells que construeixen tòpics. No paguen impuestos. Te cuelan en el hospital. No tienen que tener una vivienda pública. Aquest és el seu discurs. Sí, sí. Una política sense escrúpols, sense ètica, sense vergonya, però us diria, sense cor. Una política sense cor. I aquest Partit Popular, d'actitud racista i xenòfoba, aquest Partit Popular que sembra l'odi per recollir vots, el que li hem de dir és que són una colla de cínics. Perquè s'ha de dir quin cinisme. Alicia Sánchez Camacho. Quan el Partit Popular governava, la immigració irregular entrava per baraja